tarararara, tururú, tararé. Ui, que feliç soc! Hola, sóc el cafè preferit de Rosa. Perdó, qui parla? Aquí. Hola, sí, volia dir-te que jo també sóc molt preferit per a Rosa. Sí. Te felicito, però jo sóc molt més útil. Què vols dir? Vull dir que jo sóc més preferit que tu. Ja, però sense mi no faria les seves obres d'art. Es quedaria dormida si no beguera cafè i també la inspiro molt. Sí, la inspires molt per als seus dibuixos que gràcies a mi els expressen. Escolta, no vull presumir, però recordes quan va estar tota l'any estudiant? Doncs va ser per mi. Sí, ho recordo. I tu el dia que va guanyar un concurs de dibuix també va ser per mi. I si fem un mini concurs? D'acord. Supera-ho. Superat. I ara què? Ja veuràs. Ha. Què? Ha. Ara no podràs fer res. 100 dibuixos més de Rosa. Ai. Ha. Què? Mira, què? És Rosa. Ho està recollint tot. Què passa? Una fulla? Què? Oh! Uau! Saps? Te tinc que dir perdó. Ara ho entenc. Sí, jo també te tinc que dir perdó. Fin.